malaltia classificada com a rara i que nosaltres hem conegut a través de Maria, una xiqueta de 12 anys. Però sobretot gràcies a son pare Josele, que no deixa de lluitar i que s'encarrega de donar-la a conèixer per a recaptar ajuda per a la investigació. Rosa ha estat amb ells este matí. Comença el matí i, com molts dies, Josele i Maria eixiran a entrenar. Pequeña, ¿se anem a entrenar? ¿Se anem tu i jo a entrenar? Què dius? Josele i Maria, he sentit que se n'aneu a entrenar? Sí, s'agafem ara el carret i se n'anem a entrenar. Aneu els dos, junts? Sí, per supost. Com quasi totes les carreres que Sempre que podem anem junts, sí, sempre. I si la córrer amb Maria, la veritat és que és un plaer, no? Avui per avui pense que no concebeix fer una carrera sense ella, no? Josele té més que pràctica en preparar-ho tot i no li costa més de 5 minuts. Bé, Josele, i exactament a on aneu a entrenar? Al riu. Al riu? Molt bé. I quina prova esteu preparant ara? Anem a preparar Marató de Castelló. Molt bé, vinga, doncs ens veiem allà en el riu, no? D'acord. Vale, adéu. Clar, com es poden imaginar, el seu ritme és el de dos autèntics atletes i fins a arribar al riu hi ha bona part de trajecte urbà. Bé, i per fi arribem al riu. Josele, quina és la malaltia que pateix Maria? Maria té síndrome de Rett. Què és? RTT. És una alteració neurològica que li impedeix controlar els seus moviments. Maria va néixer totalment normal, fins que tenia 18 mesos, un any i mig aproximadament. Va ser una xiqueta totalment normal, la seva evolució era normal, fins a aquest moment. A partir d'ahí es comença a patir una regressió típica d'esta malaltia i que avui per avui té una discapacitat del 87%. Que un dia m'enduguia Maria a córrer, vaig descobrir que això per a ella era un estímul i que durant el temps que està corrent en mi no patís ninguna apnea, ninguna crisi. Este cap de setmana posareu en marxa una iniciativa molt bonica. Quina és? La iniciativa la posa en marxa Víctor i el seu equip. Varen recórrer la província de València de nord a sud, 300 quilòmetres correguents en 3 dies. En 3 dies. Una prova realment molt dura, extremadament dura. Dormien 3-4 hores al dia i la feren... Amb quina finalitat? La feren amb la finalitat de lluitar contra la síndrome de Rett, recaptar fons i de donar a conèixer la malaltia que té Maria, ajudar a Maria i a les xiquetes com Maria. I tot gràcies a la solidaritat d'un amic i de molts pobles que visitaren. La plaça del poble de Bocairent estava plena de gent, no podíem ni entrar en el carro. El poble d'Andilla també es va volcar moltíssim. El poble de Cortes de Pallars es va volcar moltíssim. I amb esta camiseta, síndrome Rett, és amb la que tu eixes a córrer sempre? Sí, normalment sí. I darrere què posa, a veure? Darrere posa jo també espente el carro. És una manera d'ajudar-nos a espentar el carro contra el síndrome de Rett, ajudar-nos a espentar el carro de Maria i de lluitar contra esta malaltia. I on es poden adquirir aquestes camisetes? Es poden adquirir a través de la nostra pàgina web, que es diu Mi Mundo Rett. Què fem? Com te mira, José? Ja t'entén tot, veritat? En la mirada ho diu tot. Què és, pequeña? Recordem que enguany la Fundació Gent per Gent lluita contra les malalties rares i ahí va un missatge. Maria i jo vos demanem ajuda per a lluitar contra el síndrome de Rett. Guapa. I amb un pare així segur que aconsegueix el seu objectiu i esperem que siga així. I ho comentàvem fa uns minuts. A Terra Natura Benidorm estan d'enhorabona.